regeneració de les platges al sud de Gandia, a Arena del Fons Marí. Gandia estrena la primera fira de muntanya de la Safor del 20 al 22 de gener en Marxuquera. El butlletí oficial de l'Estat del passat 4 de gener recull l'anunci de la demarcació de costes de València, per la qual es somet a informació pública el projecte de regeneració de les platges situades entre la desembocadura del riu Serpis i el port d'Oliva i el seu estudi d'impacte ambiental. El projecte reconeix el greu problema de regressió que pateixen algunes platges, en concret les de Rafalcai de Gandia, Daimús, Bellreguard, Guardamar de la Safor, Miramar, Piles i la Terra Nova d'Oliva. El projecte de demarcació de costes plantejava diverses alternatives per a solucionar aquest problema, com la construcció de nous espigons o el desmantellament de l'espigó que es troba adossat al port d'Oliva i que fora substituït per un altre que arribarà a una major profunditat. Però finalment, demarcació de costes opta per l'aportació d'arena procedent de l'interior de la mar, la coneguda com el jaciment marítim de la zona 15. S'espera que d'aquesta manera les zones de costa més afectades puguin comptar amb fins a 50 metres d'arena. Des de l'associació Salvem les platges al sud de Gandia han fet una primera valoració del projecte, els que destaquen que és una pèrdua de diners i que a més no compleix amb l'objecte del mateix, que era no sols regenerar les platges, sinó també el sistema dunar. Des de demarcació de costes asseguren que era la solució amb menys impacte ambiental, encara que reconeix que és una mesura transitòria, ja que les platges continuaran perdent arena i més endavant es necessitaran noves aportacions d'àrees. L'associació Salvem les platges al sud de la platja de Gandia ja ha anunciat que presentaran al·legacions. Igualment, hi ha convocada una manifestació a Madrid per al pròxim 21 de gener des de la plataforma Som Mediterrània, de la qual formen part. Pobles vius, senders infinits. Amb eixe lema s'estrena a Gandia la primera fira de muntanya de la Safor, que se celebrarà del 20 al 22 de gener en Marxuquera. Una cita per a compartir experiències entorn del senderisme, la muntanya, la flora i la fauna, amb desenes d'activitats programades per a públic de totes les edats i en les que participaran 15 clubs i associacions de tota la comarca. Una iniciativa del Departament de Gestió del Territori que naix amb l'objectiu de donar visibilitat a tots els col·lectius amants de la muntanya. Una proposta també d'educació ambiental amb excursions, exposicions, debats, documentals, tallers, fires i concerts de rock que busca consolidar-se i ser referent alhora que pretén connectar a tots els col·lectius d'este àmbit. Així era que estem molt contents i esperem que aquesta iniciativa, que enguany és la primera, sigui una cosa pues, que es quede, que vagi creixent i com no que pugui arribar a ser un referent, perquè és cert que jo crec que una fira específica de muntanya no es fa a molts llocs, o almenys arreu del País Valencià. És molt important que ens unim, no?, en aquesta fira, que relacionem i que compartim projectes, perquè sí que és de veres que ací a la comarca, tots els clubs, tota la gent que fa muntanya, es coneguem de vista, però clar, mai ens havíem parat a juntar-nos. No? Una manera d'acostar la cultura de la muntanya a tots aquells que vulguin conèixer més sobre aquesta experiència, precisament ara que després de la pandèmia s'ha posat més de moda. El Centre Social de Marxuquera serà el punt de trobada de totes les activitats relacionades amb la muntanya i que comptaran amb la participació d'especialistes en la matèria. La Fira de Muntanya és un cap de setmana on el que pretén l'Ajuntament de Gandia i les entitats que ho organitzen apropen a la ciutadania el que és el muntanyisme, que apropen a la ciutadania que està en un moment on sabem, no?, inclús reforçat per la pandèmia, que la muntanya s'està convertit en un refugi emocional per a moltes persones. Pel matí hi haurà doncs, les exposicions típiques que podem trobar a la plaça de l'Ermita de Marxuquera. Allí totes les associacions tindran exposats quines són les tasques que ells fan, quines són la seva activitat a la muntanya. I per la vesprada sí que entrarem dins del centre per a fer accions. El Pla Respecte de Gandia continua en marxa i en les dues últimes setmanes del 2022 el consistori ha rebut un total de 364 avisos, telefonades que han sigut derivades als diferents departaments municipals de l'Ajuntament. Per barris, Corea i el Raval són on s'han produït més avisos amb 1.000 en cadascun d'ells. Un total de 49 alertes s'han produït en Roís de Corella, 46 a la platja de Gandia, 42 a Beniapa i 40 en la zona de la plaça Elíptica. A totes aquestes se sumen els 35 avisos en el centre històric, 27 en Benipescar, 17 al Grau de Gandia i altres 7 en Marxuquera.
Pel que respecta a la tipologia, 133 avisos han estat relacionats amb la recollida selectiva i 60 en les obres, a més de 29 per qüestions de parc i jardins, 21 de neteja viària i 16 relacionades amb l'enllumenat públic. Ja estan en marxa les obres d'instal·lació de canalització de subministrament d'electricitat i aigua potable en la senda d'accés al Parc Arqueològic del Castell de Bairén. Uns treballs que s'esperen que concloguen el mes vinent de febrer i que estan inclosos en el Pla de Sostenibilitat Turística. Una actuació amb un cost pròxim als 96.000 euros i que forma part de l'adequació i millora d'itineraris sostenibles entre la platja de Gandia i la ciutat amb el Castell de Bairén i que completaran la senda d'accés a més de dotar-la de serveis bàsics. La intervenció permetrà dotar la zona d'unes condicions adequades per a la creació en un futur del parc arqueològic que servisca per a posar en valor aquest castell, així com la seva difusió, investigació i que siga un al·licient turístic més, com ha destacat el vicealcalde i edil d'urbanisme, Josep Arandete. El Teatre Serrano de Gandia ha anunciat la programació del primer trimestre de 2023. Des del divendres 13 de gener fins al divendres 31 de març es presenta una oferta per a tot tipus de públic i gustos. Teatre, música, dansa, moltes de les obres des d'una perspectiva continuista en l'aposta de produccions valencianes. Les entrades ja estan a la venda a la Casa de Cultura i en Instant Ticket. Manifest Antiromàntic, obra patrocinada per l'Institut Valencià de Cultura, és la que obrirà el programa del Serrano, este 13 de gener. Buffalo Bill, a Barcelona, de Vito Produccions, continuarà la programació dissabte 28 de gener a les 20 hores. D'altra banda, des de la voluntat d'arribar a tota classe de públic, el 3 de febrer torna la dansa al teatre amb Maldites Plumes, de Sol Picó, ballarina valenciana referent en la dansa contemporània. El divendres 10 de febrer es representarà La Tormenta, versió del text de Shakespeare. Per a tancar el mes de febrer, T de Teatre torna a Gandia amb Delicades, un espectacle que ja va estar present a la ciutat i que celebra l'aniversari de la companyia. Els últims títols del primer trimestre de 2023 al Serrano seran el de tres produccions teatrals de diferents tipologies. Així, divendres 10 de març, a les 20 hores, arriba a Gandia Entre Cajas, Romeo i Julieta, protagonitzada per José Luis Gómez i Ana Belén. Divendres 24 de març, a les 20 hores, Focus portarà al Serrano la comèdia de gran format Plàtanos, cacahuetes i lo que el viento se llevó. Finalment, El Moble, d'Albena Teatre, tancarà la programació el proper 31 de març. Injusta derrota del Club de Futbol Gandia este cap de setmana front al Club Esportiu Roda per la mínima 0-1 en un partit en el que els blanquiblaus van posar el xoc, la possessió, també les ocasions i al cap i a la fi el futbol sense la fortuna del gol. Mentrestant, els castellonencs simplement van anotar el gol de penal, un penal completament injust i molt dubtós que l'àrbitre pràcticament s'inventava després de que José Carlos fera una falta fora de l'àrea gran i l'àrbitre col·legiat principal d'este partit entre el Club de Futbol Gandia i el Club Esportiu Roda deduïra que la falta era dins de l'àrea. Finalment, el penal el transformava Meseguer, el millor jugador del conjunt castellonenc, i era la única ocasió que tenien els de Castelló per a aconseguir anotar. La resta del partit, la resta dels 90 minuts, els protagonitzaven els jugadors d'Adrià Ferrandis sense la fortuna del gol. I ahí està el problema de que el Club de Futbol Gandia finalitzara el partit amb esta derrota, 0-1, front al Club Esportiu Roda. Això en tercera ref, en regional preferent, dos partits, una victòria i una derrota. La derrota, la del Club Esportiu La Font, que caia 0-2 front al castellonense, i la victòria, la de la Unió Esportiva Tavern Carnes de la Valldigna, que guanyava 3-1 amb remuntada inclosa front al Benigànim.